I com els havíem dit, ara els presentem el sorteig, el Rascayú, una idea d'una persona d'Intercop, de Cristóbal, un fenòmeno, que significa rasca tu, però bueno, aquestes coses que avui en dia s'intenten mesclar, castellà, anglès, Rascayú. Esperem que els agradi. I el Rascayú és aquella cançoneta que tots sabíem, Rascayú, quan mueras que eres tu. Bé, per què us dic això? Perquè hem preparat des de les cooperatives d'Intercop, hem preparat un sorteig d'un Seat Ibiza, de totes les gasolineres que estem dins del conveni VIP del grup Intercop. Vostès poden participar en el sorteig d'un Seat Ibiza, que se fa entre totes aquestes gasolineres, i a més, estos Rascayú, que són uns rasques, vostès venen a la gasolinera, fan un repostatge de 30 euros mínim i els deixarà un boleto que vostès el canjejaran en taula per a poder jugar a lo que allí pugui haver en aquest boleto. Vostès el rasquen i automàticament poden disfrutar de qualsevol dels regals que tenen aquests bolets que tenen preparats per a tots vostès. Dir-los que estem en el sorteig de Seat Ibiza, dir-los també que participen totes aquestes cases en la promoció. Estem parlant d'Aderco, el nostre producte estrella de les gasolineres d'Intercop, de les cooperatives. Tenim Opidum Energia, la nostra empresa d'electricitat, que també col·labora. Tenim Coseta, que és l'empresa que porta el manteniment de les gasolineres del grup Intercop. I també tenim Seat, com no, que és l'empresa que ens ha ficat en pràctica per a poder fer el sorteig d'aquest cotxe. M Motor és l'empresa de Castelló que participa també col·laborant en el sorteig. Per què fem això? Doncs miren, així tenim, per exemple, un dels camions que són clients de la cooperativa de Borriana, un dels camions de Tírex, i són un dels màxims clients nostres. I per què? Doncs perquè la qualitat del producte que tenim en les nostres gasolineres és excepcional, si no aquests camions no confiarien en nosaltres. Els nostres productes sempre venen de CLH, sempre venen, no mai els comprem de ninguna petrolera o operadora que no siga les importants, que vostès coneixen, Cepsa, Repsol, BP, que ells venen tant per les seues gasolineres abanderades com també pel mercat lliure. Doncs en aquestes gasolineres d'Intercop només comprem a tot el que ve de CLH, que són d'aquestes petroleres. Evidentment, sempre intentant comprar el millor preu del dia. Doncs bé, per què vostès tenen que confiar? Nosaltres tenim Aderco. Aderco és un producte especial, un producte que l'introduïm en el repostatge quan ve la cuba així, i és un producte que l'afegim. I aquest producte actua físicament, no actua químicament. Si vostès feren un anàlisi, veurien com el producte està separat de l'hidrocarburo. Però què fa aquest producte? Aquest producte el que permeteix és tindre una carburació en la qual actua de manera lubricant, el qual fa que tots els components que actuen en la combustió del carburant estiguen sempre lubricats, i això ni resseca ni fa cap problema que no siga ajudar a que la carburació siga millor. Però és que, a més, ens trobem en aquests 4 avantatges claríssimes. Per una banda, fem més quilòmetres en els mateixos litros. Vostès tinguen clar, conforme anuncien moltes petroleres, que en els seus additius poden fer més quilòmetres. Bé, doncs en el nostre cas ens assegurem que, a més de portar l'additiu que porta la petrolera a la qual hi comprem, a més porta Aderco, i en Aderco aconseguim més quilòmetres en els mateixos litros. Aconseguim, a més rendiment. Els motors estan molt més lubricats, estan molt més cuidats, consumeixen menys, conforme hem dit, i a més d'això, el rendiment principal està en que anem a gastar molt menys en taller, perquè tots els components se conserven com si estigueren acabats de treure de fàbrica. També tenim més protecció, claríssimament, conforme s'ha dit. Els components que participen en la combustió són uns components interessantíssims per a cuidar, perquè si no el taller costa molts diners. I per últim, importantíssim, estem sempre molt preocupats per el mig ambient, estem sempre molt preocupats perquè no de vegades la combustió dels vehicles castiga la capa d'ozono. Tenim un problema realment mitjambiental en els cotxes de carburació. Bé, doncs Aderco ho tenim en les cooperatives, ho tenim perquè considerem que és molt important, és un dels punts més importants per als que apostem, perquè per nosaltres el mig ambient, el cuidado de lo nostre és fundamental. Nosaltres som agricultura i l'agricultura és el mig ambient. Per tant, apostem perquè el producte faci menys emissions. I està comprovat. Si vostès tenen un problema en el seu vehicle que fa fums, jo li aconselle que vinga així, que prove aquest carburant, i veuran com els fums, si no és que té una averia, que és un altre tema, però en una situació normal el seu producte
estic segur de que este producte acabarà vostè en unes avantatges enormes perquè el seu cotxe deixarà de fer fum. Bé, i així tenen vostès un dels camions, conforme he dit, que solen carregar així de Tírex, i així tenim el nostre amic, l'Eixeret, que bé, ha vingut a repostar i ha tingut a bé fer-nos un saludo perquè vostès vegin que els professionals també confien en les gasolineres d'Intercop, de les cooperatives i en Aderco. Així és que penseu bé, si volen participen per repostatges de 30 euros, vostès participaran en una quantitat important de regals que donem en el moment que vostès rasquen i els deixa el prèmit, i a més d'això en el sorteig d'este Seat Ibiza que sortejarem entre totes les gasolineres. Vostès poden vindre, vostès poden repostar i vostès poden disfrutar de la possibilitat de que els isca el Seat Ibiza i tots els premis que els he dit. Fins el dia 10 de setembre tenen la possibilitat de vindre així a repostar i a participar, també en totes les gasolineres del grup Intercop. I dir-los també que també dins dels premis que n'hi ha, també n'hi ha premis d'Opidum Energia, empresa d'Intercop, empresa d'electricitat, que també vostès veuran que tenen uns avantatges en el rasca. Tenen gorres, tenen moltes coses. Vinguen i ho podran comprovar. Estem segurs que vostès ho disfrutaran.